meva valoració de coneixement d'ofici sempre ha sigut molt positiva, perquè penso que és una oportunitat molt bona per als alumnes, per provar què els agrada, què no els agrada, saber també quines sortides tenen. Aquest taller es basa en tres sessions i les tres sessions normalment solen tenir més o menys el mateix format. Comencen fent una petita construcció, treballem temes de mecànica, sigui engranatges, politges, la pinça, i llavors programem aquest mecanisme que hem muntat a través d'un software que és tot és de Lego. Com a competències transversals, a través d'aquest taller doncs, en podem treballar moltes. No? Podem treballar el de matemàtiques, perquè al final la programació és gairebé tot matemàtiques. Treballem també l'anglès, perquè al final la programació és tot en anglès. Treballem la competència digital. Participar en el coneixement d'oficis m'ha servit per elegir un cicle. M'ha agradat perquè crec que és una oportunitat única d'explorar més oficis que hi ha. Me gusta más el electricidad, mecánica y robótica. El que fem són dues sessions. En la primera que fem és que els alumnes treballin manualment i llavors que coneguin totes les eines manual i que siguin capaços de fer un petit clauer que fem amb metraquilat, que és un tipus de plàstic, i li donem forma i llavors fem una lletra o un número. I el segon taller que fem és semblant, però treballem amb les màquines. Les diem com utilitzar les màquines, treballem amb fresadores, treballem amb la serra automàtica i treballem amb el trepanador. Vale, i fem un clauer d'un dau d'alumini. Estan perdent tota la part de mecànica, tota la part de soldadura, tota la part d'electricitat, i està molt sol·licitat. Llavors hi ha molta demanda actualment, les empreses estan molt necessitades i hi ha molta feina. El coneixement d'oficis és un recurs important pels centres, per una banda perquè aprofitem l'experiència directa, vivencial, amb els propis talleristes, i per una altra banda perquè és un aprenentatge competencial, també molt vivencial, que amb un entorn molt privilegiat, fora de l'aula, i simulant tallers professionals reals. El nostre taller consta de tres sessions, on en aquestes sessions el que fan és apropar-se al món de la fleca. Llavors, el primer dia fan una sessió on el que tocaran seran masses de pa, pa de pagès, barres, productes típics del nostre sector, com és la coca de forner, també, que són productes artesanals. Els tallers que m'han agradat més han sigut els de mecànica, automoció, i el de cuina. El de cuina perquè és manual i pots fer com... des d'aquell dia podria saber com barrejar mescles, podria saber com fer pa, etc. Farem una altra sessió també on fan una massa esfullades, i en aquesta sessió fan croissants, que és la massa esfullada per excel·lència que més es ven dintre del nostre sector i que és molt laboriosa i molt interessant de veure el seu procés. I a l'última sessió el que fan és són pans enriquits on toquen una miqueta de masses de pa de Viena, coques de brioix, panets, trenes i tot el que són masses més enriquides. El recomano molt perquè és molt, molt útil per guanyar experiència i veure què fas en els treballs que pots fer en algun futur. Quan acabi quart d'ESO m'agradaria estudiar soldadura, un cicle de soldadura. Coneixement d'oficis a mí me parece un programa muy, muy, muy valioso. En el caso de alumnos que todavía no tienen claro con 15 años qué van a hacer
en su futuro más próximo, creo que es importantísimo que ellos empiecen a tomar decisiones por ellos mismos hacia dónde puede ir encaminado su futuro. Conocer un poquito, tanto restauración en mi caso, como fustería, metalurgia, etcétera, etcétera, creo que les puede dar unas pautas increíblemente importantes para ellos para seleccionar a priori hacia dónde va su camino laboral. Els tallers que a mi no m'ha agradat ha sigut cuina i fleca, ja que va ser un taller molt dinàmic i molt divertit. Hem posat a pràctica també a portar la safata, que va ser el que vam fer molt divertit a tota la classe corrents amb l'aigua, i va ser tot molt dinàmic i em va agradar molt. Demanda de trabajo y las salidas profesionales son amplísimas hoy en día, tanto en cocina como en sala y evidentemente en pastelería. El ámbito de la familia de restauración en tres sesiones. La primera es de cocina, la segunda es pastelería y la tercera es sala. En cada una de ellas lo dividimos para que conozcan más o menos cómo es el trabajo dentro de una cocina o de un restaurante profesional, dentro de lo que es el ámbito de cocina, restauración, dentro de pastelería, restauración o dentro de la sala como camareros, etc. Una de las que més els ha agradat, potser per lo creativa que és i perquè ho han pogut, no sé, o testar, ho viuen d'una altra manera, ha sigut cuina, pastisseria i fusteria. Tot i així, bueno, tots tenen alguna cosa, perquè per exemple el que és automoció, doncs també hi ha alumnes que volen dedicar-se a això. Aquest taller és un taller de programació. I aquí cada alumne fa un petit tastet de tres llenguatges de programació, que són els tres llenguatges que s'utilitzen més a l'empresa. Són llenguatges per programar pàgines web, llenguatges de desenvolupament web, i són HTML, CSS i JavaScript. Llavors, ells fabriquen una aplicació molt senzilla, una pàgina, amb les seves frases, i cada vegada que entres a la pàgina surt una frase diferent. Llavors, per poder arribar fins a aquest punt i per poder fer la pàgina al gust de cada alumne, aprenem a introduir les dades de l'HTML, a modificar el text, el color, la tipografia, perquè sigui al seu gust, i a posar imatges, i al final de tot, a la part de JavaScript, veiem com a través d'uns mecanismes matemàtics, lògics, arribem a fer que apareixi una frase diferent cada vegada que carreguem la pàgina. Els tallers que més m'han agradat és fusteria, dissenys d'app i cuina i restauració. A dissenys d'apps vam fer una pàgina web per nosaltres mateixos, i si la volíem millorar a casa, doncs la tenim allà. Aquest taller consisteix bàsicament en tres sessions que fem perquè els nanos vegin una mica en què consisteix aquesta especialitat. Un dia estem aquí, en aquesta sala, on fem desmuntar i muntar motors perquè ells sobretot agafin habilitat amb les eines. Aquí en la mecànica fa poc hem estat canviant el motor, ens hem divertit inclús, i del que més m'ha agradat també de treballar en equip és que aprens moltes coses, aprens a confiar també. Un altre dia estem a l'altre taller amb els cotxes i fem canvi de rodes, desmuntem pneumàtics, es tornem a muntar, els equilibrem, reparem pinxassos i el tercer dia el dediquem al tema del cotxe elèctric. Recomendo aquest programa a la gent perquè ha après moltes coses noves
he après a treballar en grup. En el curs venen vull fer mecanització. Per la part meva d'automoció, però sempre hi ha nois que volen continuar estudiant i volen fer electromecànica de vehicles i o es pensen dedicar al tema d'automoció i em sembla correcte. Consiste en tres clases. La primera es de, digamos, más centrada en la electrotecnia, en el oficio de la electrónica, de, digamos, de la electricidad. La segunda, más focalizada en las energías renovables, fotovoltaica y la problemática energética. Y la tercera, digamos, siempre enfocada a las energías renovables, pero utilizando un programa, bueno, un programa que usa varias empresas ya para hacer un diseño y pasar un presupuesto real. Os recomiendo hacer el conocimiento de oficios porque aprendes cosas nuevas y es una buena experiencia. Yo creo que este programa me ha servido para saber qué ciclo hacer el curso viniente. Mi valoración del programa de Coneixement d'Oficis es muy positiva porque le da la oportunidad a la alumna y al alumno de conocer diferentes oficios. El taller de fustería consiste en hacer un mueble sobre escritorio con soporte para el móvil. Consiste de tres sesiones, donde la primera sesión marcamos la pieza de largo y las cortamos a medida. La segunda sesión hacemos el mecanizado y el montaje del mueble. Y la última sesión se le da una protección a la madera y la decoración por parte de la alumna o el alumno. El taller que más me ha agradado es el primer de cuina y aquest de fustería. Los objetos que más me han agradado de hacer ha sido aquest del moble, el dau, lo divertido, y la letra de tu nombre. Me agrada participar porque así aprendo cosas nuevas, con hacer fustería, entre muchas cosas más, y así puedo formarme para algún trabajo. Centre Metal·lúrgic. Gremi d'Instal·ladors de Sabadell i Comarca. Gremi de Mobilitat. Eurecat, Centre Tecnològic de Catalunya. Gremi de Flaquers de la província de Barcelona.